Bueno, anem a veure com es fa per canviar de contrasenya de l'usuari a l'aula virtual del CFA Manuel Sacristán. Primer de tot hem d'entrar dins de l'entorn de l'aula virtual. Es pot entrar per aquí on diu inicia sessió o pel gràfic de l'Escola d'Atenes o bé per aquest enllaç entrada a l'aula virtual. Entrarem com l'usuari alumne i fem clic a iniciar sessió. Bueno, l'usuari alumne no està matriculat enlloc, però sí que aquí dalt podem accedir al seu perfil. Les contrasenyes estan a les preferències. Dins de la columna que parla de compte d'usuari hi ha l'opció canvia la contrasenya. Llavors aquí s'ha de posar la contrasenya actual i a continuació la contrasenya nova dues vegades. Si les dues contrasenyes noves que posem no coincideixen, és que hem teclejat algun malament, és un mecanisme de seguretat i ara veuríem el que passa. No les accepta. Llavors si rectifico i acabo d'escriure-la bé i torno a dir-li des dels canvis, llavors sí que ja em diu que ha canviat la contrasenya, i ja torna aquí al menú. I ja està, la contrasenya ja està canviada.